Crec que el nostre posicionament de contacte directe amb les empreses el que podem fer és ser uns transmissors, uns vehiculadors de totes aquelles inquietuds i necessitats que detectem al territori i que també són, evidentment, necessitats d'empresa i necessitats de territori. En aquest punt coincideix i la plataforma podria esdevenir un punt de connexió entre aquestes dues realitats. En el projecte CatLabs nosaltres creiem que hi podem aportar una visió territorial de tota la província. La demarcació de Lleida té una problemàtica molt definida en una zona de pla i una zona de muntanya, amb unes economies també molt diferents. La societat digital o la integració digital en aquests territoris és fonamental per poder tirar endavant. Som un dels agents de la quadruple hèlix. Aquí creiem que podem jugar precisament en la cohesió d'aquesta quadruple hèlix, participant també com a agent d'innovació amb les pròpies infraestructures que estem desenvolupant al Parc Científic. El parc no només és un espai físic, sinó que també és un espai d'innovació, un ecosistema d'innovació, i que estem generant unitats d'innovació. Per tant, creiem que realment podem aportar-hi molt de valor a la xarxa. I esperem també poder ser una mica de veu d'alguna problemàtica que a nosaltres ens arriba des dels nostres àmbits, tant des de l'àmbit dels autònoms, com des de l'àmbit de creació d'empreses, com des de l'àmbit de la generació d'idees, i quina problemàtica es troben a l'hora de la realitat administrativa i de la realitat econòmica. Al nostre municipi, on hi ha un centre de coworking, pensem que és una oportunitat per poder visualitzar que hi ha al territori una xarxa de professionals, més que un centre concret, però que sí que en tot cas hi hagi uns llocs que siguin una mica de referència per tota aquella gent que tingui plantejaments d'empreses innovadores, però també qualsevol altra possibilitat d'innovació social. Creiem que s'està parlant molt d'una excel·lència de tecnologia. En aquests dies estem veient el Mobile World Congress, però nosaltres sempre diem que la innovació passa per les persones. Llavors, nosaltres el que fem en el nostre centre és posar les persones al centre. Com interactuen aquestes persones amb la tecnologia? Llavors, creiem que tenim un paper clau. Evidentment, sempre com una empresa privada el que volem o el que busquem és sinergies i compartir coneixements, en aquest cas inclús comercialment o no, evidentment. Molts cops l'intercanvi de coneixements és molt bo per l'ús privat, en aquest cas per nosaltres, per poder oferir, per saber què està passant. Sí, l'experiència la que tenim nosaltres tota, perquè diuen que és de savis agafar el que va bé, jo sempre hi afegeixo, i millorar-ho ja és la bomba, pues això, no? Podem aportar les nostres instal·lacions, el nostre coneixement. Podem aportar metodologies centrades en l'usuari i facilitar aquests nexes d'unió entre el que pot oferir cada un dels agents d'innovació en diferents moments de tot el procés. Aquesta metodologia de treball més participativa i col·laborativa que hi ha promocionant el coworking, amb temes de co-living i saber treballar entre les persones de forma transversal, sense categories ni jerarquies, al contrari, en projectes comuns, i de veure com podem trobar solucions o millorar o el que sigui. Contacte amb la ciutadania, diguem-ne, no? A la necessitat de la ciutadania, doncs això, estem a tocar, no? Som el primer esglaó, diguem-ne, entre la ciutadania i altres administracions, no? Coneixem a la gent, coneixem el territori, les seves necessitats, les dificultats que hi ha en tema de noves tecnologies, d'innovació. Des del punt TIC de Muntanyola, el que podem aportar és, la nostra contribució principal seria aportar projectes, aportar emprenedors, aportar empreses que creïn i que ens proposin reptes per la futura definició d'especialització que estem realitzant. Nosaltres podem oferir un espai, podem oferir un dinamitzador, podem oferir usuaris, podem oferir gent interessada en fer coses, en crear noves coses, treballar de maneres diferents, i sobretot tenim molta gent que té moltes ganes d'aprendre.